Des de fa unes setmanes, els pensionistes santcugatencs es concentren davant de l'Ajuntament per demanar una millora a les pensions. A més, fa poc ha nascut a la nostra ciutat aquesta plataforma de pensionistes i jubilats santcugatencs. I avui, a la contraportada, ens acompanyen dos dels seus membres. Tenim amb nosaltres el Paco López i el Juan Merino. Benvinguts els dos. Moltes gràcies. Encantat. Com dèiem, fa molt poc ha nascut aquesta plataforma de pensionistes i jubilats santcugatencs. Per què neix? Bueno, d'entrada neix d'una manera absolutament espontània. És a dir, no hi havia res preconcebut envers amb aquest tema. Però sí, és veritat que hi va començar a circular per redes socials la petició de convocatòries a nivell municipal, a nivell local, dels pensionistes. Aleshores, nosaltres, d'una manera espontània, ens vam trobar un primer dia, un 15 de gener a Sant Cugat, a les portes de l'Ajuntament, i, evidentment, vam fer la primera convocatòria, érem 30 persones, un número absolutament ridícul si tenim en compte que a Sant Cugat hi ha 11.000 pensionistes. No? Però, en qualsevol cas, la nostra intenció des del primer dia, i ara es va consolidant, és fer una reivindicació molt concreta, però amb dos aspectes. Per una banda, la reivindicació que està orientada de cara al govern central, que és, en definitiva, que es torni enrere amb el sentit de respectar que les pensions tenien que pujar anualment el mateix que l'IPC, cosa que el PP concretament no ha respectat, de tal manera que en els últims 10 anys el cost de la vida puja un 19% i les pensions han pujat un 6%. És a dir, pràcticament s'ha triplicat el cost de la vida, per tant, el pensionista ha perdut un poder adquisitiu molt important. Aquesta és la primera reivindicació des del punt de vista del govern central. Hi ha dos temes més. El tema de l'IRPF. Hi ha molts dubtes. De fet, Brussel·les recomana, encara que els estats tenen potestat per decidir, recomana que no s'apliqui l'IRPF a les pensions, ja que és un rendiment del treball. En el millor dels casos, podríem parlar d'un rendiment de capital mobiliari, perquè d'alguna forma és la bossa que hem anat fent al llarg del temps. Bé, aquesta és una segona reivindicació importantíssima. Però després nosaltres, potser ha sigut un tema molt específic de Sant Cugat, perquè tenim la sort que ens trobem en una ciutat on, primer, tenim una de les rentes més altes, no de Catalunya, sinó d'Espanya, jo diria que em sembla que és la segona. La segona. Tenim unes pensions altíssimes i, per tant, sens dubte, una major falta de sensibilitat envers a la reivindicació que hem de fer de pensions. Però tenim un municipi que s'ha de plantejar, i aquesta és la nostra petició, i ja l'hem feta, i amb això acabo, que el municipi com a tal també pot ajudar molt els pensionistes de Sant Cugat. I pot ajudar-lo envers aspectes molt concrets, com vaig dir jo un dia al ple de l'Ajuntament. A l'IBI. A l'IBI municipal de Sant Cugat, tots hauríem de saber que és un IBI que triplica la mitja de l'IBI nacional, que quasi duplica l'IBI de la mitja autonòmica. I és un 60% superior a la mitja de l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, el que no pot ser, o nosaltres demanem a l'Ajuntament, és que aquest IBI, que està genial, suposa el 40% dels ingressos de l'Ajuntament de Sant Cugat, el que sí demanem és que la forquilla que hi ha actual s'ampliï de tal manera que molts més pensionistes surtin beneficiats de descomptes importants en relació a l'IBI que haurien de pagar. Aquesta és una mesura, una de les peticions que fem a l'Ajuntament. Estem, ho dèiem a l'entradeta, ho diu també vosaltres, aquestes concentracions que van començar el 15 de gener. Aquestes són imatges de la primera concentració que van fer davant de la plaça de la Vila. Sí. Es va tallar fins i tot la Rambla del Celler, vull dir que vau generar... Sí. No? Bueno, aquell dia sí, va generar molt... Ho necessitàvem. Sí, era la primera vegada. La veritat, sincerament, és que no ens coneixia ningú. Jo no coneixia ningú d'allà. Jo veig que va sortir el Paco allà al mig del carrer, pom, pom, i diu, bueno, pues endavant jo també, jo estic aquí, no? I doncs, pues va, van quedar després de que això tenien que tirar-lo endavant i que, bueno, que cada dilluns nos concentraria davant de l'Ajuntament. Això sí, des del primer dia van dir una cosa, de que nosaltres no volem tallar carrers. Nosaltres estem davant de l'Ajuntament perquè és la plaça del poble, i ja no hem que discutir les coses del poble, no? I bueno, la cosa ha funcionat molt bé i cada dia estem millor. I que cada dilluns encara... Sí, cada dilluns encara clamant
a l'Ajuntament també, perquè l'Ajuntament pot fer moltes coses, ja l'alcaldessa ja l'altre dia se m'ha posat també així al nostre costat, diem, sí, sí, que podem fer alguna cosa, s'ha compromès, o sigui, en tirar coses de banc, i nosaltres comptem, ¿vale? I el que necessitem, és que més responsabilitat per part de los yayos, que no quedin davant de la televisió, bueno, segons que televisions, Però Sant Cugat s'hi poden quedar, Se pot quedar, no? Però jo crec que hem que sortir més al carrer, fer-se visible, i ha que visualitzar-lo, o sigui, a Sant Cugat, con lo gran que hi, con la quantitat de gent gran que hi ha, si no surt al carrer... 11.000, heu dit, 11.000. Entre 11.000, no tenim el cens exacte. Sí, més o menys. I jo penso que aquí a la Rambla de Celler hi ha un lloc impressionant. Bueno, aquí podem fer competicions i totes les lleis. Imagineu-vos. Perquè sí que a Sant Cugat feu aquestes manifestacions cada dilluns, com he dit, a les 12 del migdia davant de l'Ajuntament a la plaça de la Vila, però sí que va haver una gran manifestació a Barcelona la passada setmana. Com va anar? Perquè sí que va haver-hi representació santcugatenca també en aquesta manifestació. Sí. Bueno, vam fer nostra pancarta, nostra... folletes i anem allà, però van sortir força gent, jo calculava que uns 150 o la vora de 200, perquè iban per el camí, van agafar aquí, van vindre allà gent de Volpallera, van arribar a Mirasol, van pujar més gent de Mirasol, van arribar a la Floresta també, a l'Esplana també, i eren força allà. A més, la pancarta nostra és una de les que més se veia, la més gran que hi ha allà a la plaça Catalunya. I sí, sí, per nosaltres va ser un punt molt important. Parlàveu del ple municipal, vosaltres vau estar en l'últim ple municipal del mes de febrer, vau estar en aquesta audiència pública, però les pensions van ser, podem dir, la gran protagonista, no, del ple municipal del mes de febrer. Per què? A part que vosaltres estiguéssiu en aquesta audiència pública, es van presentar dues mocions per millorar aquest sistema de pensions. Com vau veure abans de l'audiència pública, m'agradaria que m'analitzéssiu aquestes dues mocions presentades? A veure, jo veig una part, la d'Esquerra Republicana, la veig més factible de tirar endavant. La del PSC, la veritat, sincerament, és que han fet molt mal també a les pensions, perquè tenint en compte que partint de les pensions, no crec, penso que va ser Felipe González que va començar amb això, i van rebaixar-la. Zapatero, fueron ellos los que, o sea, el PP ha cogido el camino, le abrieron una autopista y nos han quedado aquí. Y això ahora voler arreglar això, porque hay un moviment. Y yo lo que no entenc es per què, per exemple, el Partit Socialista de Catalunya no ha presentat abans aquesta moció al consistori de Sant Cugat o al Parlament català, O sigui, quan no hi ha un moviment és quan surt. És més, jo puc dir, o sigui, jo vaig estar parlant amb un responsable d'Esquerra i vam posar-nos, pues, a discutir el tema aquest. El senyor del PSC encara no. Jo no, la del PSC no la valoro, la suficient. Penso que és una postura. Per mi la d'Esquerra és més realista. Després llegaron a un consens, hi ha coses allà, se posa la CUP també. Bé, jo penso que al final sortirà alguna cosa. Sou optimistes amb aquestes mocions presentades? Creieu que el consistori podrà fer alguna cosa a totes aquestes peticions que s'han fet? Les tiraran endavant? Sí. De fet, aviam, el consistori, des del punt de vista de les pensions, no pot fer res. L'únic que pot fer com a molt és instar el Parlament espanyol o el Parlament autonòmic d'aquestes reivindicacions que s'estan fent. Però jo en aquest sentit sóc una mica pessimista. Jo crec que els polítics una vegada més demostren que són reactius. Mm-hmm. És a dir, davant de la pressió que s'està manifestant als carrers d'una manera molt, molt nítida a tot arreu, a nivell nacional, pensa que a Bilbao van ser 35.000, a Madrid 10.000, a Barcelona vam ser uns 6.000, per cert, una xifra molt per sota del que, la meva opinió, hauria de ser, no? I els polítics que han fet una vegada més a l'oportunisme d'apuntar-se en una petició, una demanda social que s'està generant i que saben que, com que s'està apropant les eleccions, són 10 milions de vots que hi ha a nivell nacional que representen una part importantíssima, i de fet jo ho vaig dir a l'Ajuntament, 11.000 pensionistes de Sant Cugat. Pensa que el partit, el PDeCAT, avui PDeCAT, que governa l'Ajuntament de Sant Cugat, va guanyar quasi la majoria absoluta amb 13.000 vots, 13.400 vots l'any 2015. Si els 11.000 pensionistes de Sant Cugat
decidim qui ens ha de governar, tenim el poder de posar a l'Ajuntament les persones que nosaltres podem. Això és el que realment se n'estan adonant i, per tant, s'apunten a atendre part de les nostres peticions. I a l'Ajuntament en concret sí que tenim el compromís de l'alcaldessa, perdó, juntament amb el tinent d'alcalde d'Economia, Damià Calvet, el Damià Calvet, efectivament, d'estudiar quines mesures econòmiques es poden prendre per beneficiar amb els pensionistes. Estan en aquestes mesures la petició de l'IBI? Sí, bàsicament està la petició de l'IBI. En tenim alguna més, però que no l'hem posat de manifest. Ampliar-la una mica més perquè l'IBI és molt reduït. Hi ha famílies que pensem que se'l podria ajudar des de l'Ajuntament més, com més ganes. No? El que t'he comentat, ampliar la forquilla. Ampliar, pot ser que l'IBI es beneficiï de l'IBI la gent que està amb 7.000, 8.000 euros anuals de pensió. Crec que un ajuntament com aquest, amb els ingressos que obté d'aquesta partida, podria perfectament ampliar la base, que estic com a mínim parlem dels que estan a nivell de salari mínim. No? En tot cas, nosaltres estarem, com he dit abans, estarem tot l'any aquí i estarem recordant constantment les nostres peticions. I David, jo penso que si al final va sortir el ple bastant bé, en quant a... Perquè, per exemple, el PDeCAT, Esquerra i la CUP, que aunque la CUP no presentó moció, la CUP també nos apoyó, se portaron muy bien. A los socialistas, ya he dit com lo que sembla, com ha quedat, i ja, pues... Iniciativa? Perdó, és Iniciativa, també. Sí, perdó, Iniciativa, no? Que luego los compañeros de Iniciativa peguen palos. Sí, sí, sí. Que això queda gravat, eh? Sí, no, compañera. No sé què s'ha mitjana, sí. Nosotros seguimos con lo mismo de siempre. Tenemos a Ciutadans y PP, que son los únicos que cada vegada que fan alguna cosa social per aquí van a les seves. Anem a donar algunes dades, si us sembla, perquè parlàveu d'aquesta pujada de les pensions que no està d'acord amb l'IPC. Les pensions han pujat aquest any un 0,25 i tots sabem que aquest 2018 tots els preus han pujat. Ho hem notat tots, tota la societat ha vist com els preus pujaven. Pel que fa a les dones, encara aquesta desigualtat és molt més gran. De mitjana cobren 791 euros, en contrast amb els 1.240 euros que cobren els homes mensuals. Estem parlant que hi ha una diferència gairebé d'uns 450 euros. Per tant, en dones, aquestes desigualtats encara s'amplien molt més, no? Sí. Però aquesta desigualtat, jo crec que amb això no hem de fer massa demagògia. Aviam, el que cobra una persona de pensió neix de les cotitzacions empresarials i del treballador que s'han fet al llarg de la teva vida laboral. I això et dona dret a una determinada pensió, X, la que sigui. Que hi hagi aquesta diferència entre l'home i la dona podria néixer de moltes raons. Una, que efectivament hi ha una bretxa salarial i que per la mateixa feina la dona cobra molt menys que l'home. Em sembla una injustícia absoluta. I per tant això sí que ho hauríem de corregir. La discriminació de la bretxa salarial entre home i dona. Però que tinguin aquesta pensió, insisteixo, és fruit només que la seva, o probablement la seva vida laboral ha sigut més curta, o la seva cotització a nivell empresarial ha sigut molt més baixa i la seva cotització com a persona també ha sigut més baixa. I això determina la pensió. Pel tema de... la majoria de dones són les que deixen la feina o fan mitja jornada amb el naixement dels fills. Llavors, aquí també s'hauria de canviar la llei, perquè clar, hi ha una injustícia, no? Perquè aquestes dones continuen treballant a casa però sense cotitzar i això es veu repercutit en el final de les pensions, que és el que estem veient. Sí, aquí és la bretxa social que s'obre, que els salaris de la dona. Això és un tema polític. Aquí el que sí hem de lluitar, i per això deia, avui en dia jo crec que parlar de pensions de manera aïllada és un absurd. La pensió està dins d'un context de la societat que estem creant i aleshores, entre altres coses, el que tu deies, per què la persona que cuida de la família, dels fills, de la casa, etcètera, etcètera, ja s'ha acabat? Perdó. Tenim un parell de minuts. Per què no es considera com un dret laboral? Per què no es té en compte? Perquè així s'ha decidit aquí. Perquè hi ha països, d'acord que són països molt avançats des del punt de vista social, com a Suècia, que la dona, quan està treballant a casa, té els mateixos drets laborals que la que està incorporada a la feina. S'ha de dir, ja que parlem del tema de dones, que la plataforma de pensionistes i jubilats de Sant Cugat dona suport a la vaga feminista. No em podeu explicar més perquè no tenim temps. No tenim temps. Abans d'acabar, un sí o no? Així, Vosaltres sou optimistes amb el futur de les pensions? Creieu que seguirà el pla de pensions? Que l'Estat garanteixin als ciutadans una pensió digna? Sí o no? Sí, com continuem lluitant, sí.
Em pots deixar 20 segons? 20 segons. Les pensions tenen un futur total dins d'aquest país. I permeten que et digui una cosa, el que no el tenen és amb el sistema actual. És a dir, les pensions no són sostenibles amb la situació actual de número de cotitzants, número de pensionistes, que cada vegada anirà pitjor. Hi haurà el mateix número de cotitzants, probablement, però degut a l'expectativa de vida, molts més pensionistes i, a més, amb pensions una mica més altes. Per tant, és insostenible el sistema de pensions tal com està concebut. Hem d'entrar en una qüestió ja política, és que les pensions han de formar part dels pressupostos generals de l'Estat i crear, o si no crear, modificar partides que ens permetin mantenir la situació de les pensions. Però, sens dubte, aquest és un país que pot permetre's el luxe de mantenir el sistema de pensions de manera eterna. Deixa'm que et faci... Acabo ara. El que no pot ser... Mira, es veu, la... sí, es veu bé a la càmera? Sí, però no trenquis 5 euros. Mira, pressupostos generals de l'Estat a Espanya. Els ingressos que es reben en concepte d'impostos. Això surt de les rentes del treball, és a dir, els treballadors, i de poca cosa més, de l'IVA, impostos indirectes que paguem tots. Això. I això és el que paga les empreses, els empresaris, el SICAF, la bossa, les elèctriques, la banca i l'IBE de la Iglesia, que no he volgut nomenar-lo, que són 11.000 milions. Això té una altra entrevista, eh? Sí, sí, sí. Això és una altra entrevista. Per tant, aquesta és la realitat. No podem dir que no hi ha diners. Ara et deixarem una mica de cero per tornar... Sí, o dona'm 10 euros i arregla això. I arreglem això. Ara sí, ja per acabar, sense acabar el temps. Un contacte, per si algú que ens estigui veient vol saber més sobre aquesta plataforma de pensions de jubilats. El correu electrònic, de moment, no? Us el podem donar. Teniu un correu electrònic, també teniu xarxes socials, em consta, oi que sí? Tenim Twitter i Facebook, però no hem sigut tan poc espavilats. Sabeu què podem dir? Mira, cerqueu a Google... a plataforma de pensionistes i jubilats de Sant Cugat, així, i a Google, el màgic Google que ho soluciona tot, allà trobareu totes aquestes xarxes socials, estic ben segura, si no també trenco jo ara un bitllet de 5 euros aquí davant. Sí, perquè està fet aquesta setmana s'està fet tot això. Clar que sí, però bueno, si us cerqueu menys a Google... Menys mal que era de 5 euros, eh? I no era de 50? No ho sabia, menys mal, eh? Menys mal. Doncs, Juan, Paco, moltíssimes gràcies per mirar la contraportada, us anirem seguint molt atentament i suposo que aquest 2018 ens acabareu d'explicar com van aquestes reivindicacions. Moltíssimes gràcies. T'ho demanem. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies. Fins la propera.